Benvolgut senyor Minis Maigüí. Em presentaré dient que sóc en Pere de la Figuera, soldat de les Guàrdies Catalanes que ocupa el tercer lloc per l'esquerra al primer rang del regiment. De ben segur li en sóc conegut, doncs em pintà en Lluís Vilalta. I explicaré tot seguit la batalla que tinguérem amb els infidels otomans als plans de Miseque. Nosaltres ocupàvem uns camps i davant nostre hi havia l'exèrcit més extraordinari que havíem mai vist, amb tot de canons de ben grossos i gent vestida de colors i ropatges que aquí a l'Orient s'estilen i no en són pas vistos a casa. Doncs els guerrers s'avenyen tant com poden per fer front dignament al perill de la mort. I així és aquí i a tot arreu. Però també nosaltres fèiem una ben ufana fila, amb els miquelets, les nostres guàrdies i tots els veterans de la guerra del nostre senyor Carles III. Ben aviat tronaren els canons espantoses peces que de tan grans només amb bèsties i feines podien moure-les. I passaven les pilotes per sobre nostra i pels costats i de vegades alguna feia gran mortandat. Però més en fèrem a l'altre bàndol, doncs els nostres artillers tingueren més traça o potser sort i gràcia del nostre senyor. Aleshores el centre turc s'atrevia a avançar-se amb gran soroll de tambors i xeremies i cridant en la seva llengua insults i cançons. I així passà una bona estona, entre canonades i crits, que vèiem el seu general moure's amunt i avall donant ordres i guaitant el nostre exèrcit tot calculant per on ens volia venir a fer mal. Però quan volien avançar s'hi trobaven que els nostres enginyers els hi havien amagat els obstacles amb gran diligència i els seus plans s'estroncaven i es veien detinguts sense saber per on fer camí. I així, entre avenços dels turcs i trets de canó, que passà una bona estona i rebérem l'ordre de posar-nos en marxa i acostar-nos als infidels. I aleshores foren els nostres timbals i pífans i trompes que sonaren per tot el camp. I ara que estàvem tan a prop, l'artilleria enemiga ens enfilà, però Déu nostre senyor ens feu la gràcia de ferrar l'enemic. Oh, que bo! Oh, que bo! I aleshores el turc avançà l'artilleria tant que hi podíem sentir com aquells desgraciats es bufegaven arrossegant aquells bronzes i es giraren cap a la nostra artilleria mentre tota la seva infanteria s'acostava a nosaltres. I aleshores veieren gran destorp en els generals enemics i sentirem gran soroll de tambors que venien de més enllà de les línies enemigues, que giraven el cap i neguitejats cridaven sense que nosaltres poguérem veure què hi havia. Quan sentirem crits en espanyol, donant ordres que d'allà provenien, doncs l'exèrcit espanyol havia aparegut de cop i volta al darrere mateix del turc. Però aquest ja desitjava llançar-se contra nosaltres, començant per a l'esquerra, on hi havia les nostres forces més novelles, que ben aviat acceptaren el combat, obriren foc i es llançaren a la càrrega. El combat fou ferotge.
Poc s'esperaven els otomans al nostre valor. Tot i que abandonaren l'artilleria, ens feren retrocedir. Aleshores, mossèn Josep Rifós començà un sermó per encoratjar-los, i tan pietós fou que entrà en èxtasi i l'evità. I de poc que no se l'endú el vent si no fos que els seus ajudants s'hi portaven una corda per lligar-lo per un peu i emportar-se-la segur com si fos un estel de la canalla. Però els otomans també en tenien d'imams i clergues, que amb els seus càntics infidels els donaren confort. Els turcs, en veient els problemes que per tot en tenien, mogueren la seva cavalleria amb qui sap quins fins malvats. Però ja era tard per l'ala dreta, que rebé les nostres pilotes. I ara els espanyols començaren a avançar com un mall que pica l'enclusa. Nosaltres també avançàvem ferotgement, doncs ja vèiem la desfeta otomana. De tal manera que els turcs no trigaren a girar cua mirant de salvar el seu exèrcit d'aquella piconadora que fèiem catalans i espanyols a banda i banda. Ningú podia d'aturar-nos mentre en tinguéssim pólvores i pilotes als serrons. Endavant, endavant, a la càrrega, lliurem aquestes terres d'infidels, cridava tot el nostre exèrcit. Ara ja només podien que salvar la vida i alguna tropa per la propera batalla. Alguns otomans intentaren d'aturar-nos,
però quedaren morts o presoners. La nostra marxa ja era una càrrega que els otomans no podien d'aturar ni frenar, doncs quedaven per tot el camp estesos, molts plorant i maleint la seva dissort, doncs tant avançaven que ni temps de fer-los la pell a tots en teníem, i molts quedaven darrere nostre, amb els ossos trencats, però vius amb gran vergonya. Massa tard per a molts que ja no tenien fugida. I així, finalment, l'exèrcit otomà perdé tota moral i fugí en desbandada. Quedàrem amos del terreny. I així acabà el dia. I ells se'n perderen molta tropa i molt bona, i encara més capturaren moltes artilleries, doncs era un exèrcit que havia d'assetjar alguna ciutat. Us saluda la vostra miniatura, Pere Pau de la Figuera.